L'exposició L'esperit de Nadal, una paga extraordinària per una despesa extraordinària, il·lustra les despeses que fem amb la paga de Nadal en aquesta època de l'any, que tot i el seu origen religiós és la de més alt consum. Un esperit nadalenc que també va descriure Charles Dickens en La cançó de Nadal, en què contraposava l'egoisme, l'avarícia i el treball a la generositat i la festa. L'exposició s'estructura en 6 àmbits: loteria, decoració, felicitacions de Nadal, espectacles i exposicions i àpats i regals. Es podrà visitar fins al 8 de gener de 2012 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya www.bnc.cat.